Desconegut per a molts, a tocar de la plaça de Sant Just, el de Requesens és un dels palaus més destacats de la Barcelona medieval, construït al segle XIII. Estem en un espai especial, podríem dir, perquè només mirant al nostre voltant, fixant-nos en les pedres, podrem pràcticament resseguir tota la història de la ciutat. No? Si us fixeu just aquí, tenim de fet una torre d'època romana, i aquí a l'altre costat d'aquesta finestra coronella també es veuen parts, no?, del que seria la muralla romana. Participen a les nits d'història i llegenda els divendres i la majoria de dissabtes. Tenen lloc per tercer any a l'edifici residencial més gran de la ciutat en època medieval, de la família Requesens, una de les més importants de la noblesa catalana. I això ve de la història de l'Observatori Fabra, que fa 10 anys que es fa sopars amb estrelles. Llavors vam dir, per què no busquem un altre espai que la gent no hi va a sopar? I aleshores doncs, vam trobar aquest. I era un palau, doncs, com que està en un lloc molt, molt recòndit, si no hi entres especialment, no el veus, doncs home, jo penso que té un encant meravellós i la gent que ve aquí també doncs, és per poder disfrutar d'aquesta joia del gòtic català. La proposta comença amb una visita nocturna guiada pels voltants. Mentrestant, a l'interior s'enllesteix el sopar basat en la cuina medieval catalana. La vida quotidiana dels barcelonins d'aleshores passava en aquest barri de Sant Just. Aquí tenim també la parròquia de Sant Just, tampoc ni molt menys de les més conegudes de la ciutat. Pues de fet, l'església de Sant Just, curiosament, la gent la considera no la més antiga, però sí que, sens dubte, segurament l'església que té més història a la ciutat. I és pel fet que està documentada ja una església aquí des del segle IV. És a dir, seria com la primera església paleocristiana de Barcelona. La ruta segueix pels carrers dels Lledó i Regomí, abans però s'atura davant del recinte romà emmurallat. Aquí també tenim una resta de la muralla romana. De fet, molta gent no, durant temps criticava que és quan es feia la restauració que es posés aquest totxo vermell, i això estèticament no queda bé. És veritat que potser no queda tan maco, però de fet és una manera que puguem diferenciar perfectament quina és la part originària del que s'ha afegit, no, en èpoques posteriors. En tornar a Palau, els visitants observen el retrat d'Isabel de Requesens, coneguda a Europa per la seva bellesa. Les dones de la noblesa catalana se les anomenava les finestreres, perquè passaven el temps mirant cap al carrer sense ser vistes. El sopar que se serveix mostra com la cuina catalana medieval era rica i refinada. M'ha sorprès això. La gastronomia no es diferencia molt de l'actual, no?, la medieval. Com mengem nosaltres habitualment, a nivell tant de producte com de creació. Jo m'he mogut molt per tota Barcelona, lògicament, perquè sóc fill de Barcelona, però no coneixes mai tots els racons. I aquest és un dels que no havia jo passat. Les nits de llegenda i història al Palau de Requesens acaben amb una xerrada de divulgació històrica, sempre amb un ponent diferent. La història de l'art i la història de la literatura...